El treball que farem avui podríem dir-ne que ja és una sessió pròpiament dita de ioga, en el qual treballarem diferents parts del nostre cos, sempre prenent consciència del nostre cos, sempre prenent consciència de la nostra respiració i sempre prenent consciència del nostre moviment. Podríem començar asseguts damunt de la colxoneta amb la postura que estigueu més còmodes, com ara jo, damunt dels talons o amb les cames creuades, i per començar, Namasté. Poquet a poquet, pel treball d'avui, ens estirem. Ens estirem damunt de la colxoneta. Busquem aquesta postura, busquem aquest espai en el qual ens hi trobem de gust, ens hi trobem còmodes. Sobretot és molt important poder repenjar el cap damunt de la colxoneta. Si tinguéssim alguna dificultat, sempre podríem posar-nos un coixí. Si no fa falta, simplement, a vegades només amb les cames flexionades, els peus separats, els genolls junts, ens permet que la nostra esquena relaxi, les lumbars, les dorsals i les cervicals. Braços al costat del cos, amb els palmells en l'aire, i fem unes quantes respiracions. Poquet a poquet dobleguem les cames, portem els dos genolls cap al pit i intentem abraçar-nos els genolls. Si no arribéssim amb les mans, també podríem agafar un cinturó, una cinta, que ens pogués ajudar. Anem sentint com al anar portant els genolls cap al pit, per una banda anem estirant tot el que és la musculatura de l'esquena, la zona lumbar sobretot, i com també amb les cuixes anem apretant tot el que és el contingut abdominal cap amunt, cap al tòrax, mantenint aquesta postureta de l'esquena ben estirada i els abdominals ben apretadets. Per seguir treballant una miqueta més, posem les cames a la vertical, buscant aquest angle de 90 graus. Mans darrere l'esquena, darrere els genolls, per mantenir aquestes cames ben estirades. I quan us sembli, tornem a doblegar les cames i ens tornem a abraçar. Un cop més, tensió, relaxació. Estirem la cama esquerra i ens quedem amb les dues mans damunt del genoll dret. I inspirem i traient aire, obrint els colzes, no doblegant-los, obrint-los com si volguéssim tocar les parets que tenim al nostre costat. Anem doblegant els colzes, acostant aquest genoll cap al pit tant com sigui possible. I inspirar, afluixar, separo el genoll del pit i traient aire acosto el genoll cap al pit tant com sigui possible, observant l'esforç, el treball que estic fent a nivell de malucs, a nivell de genolls, i aquest estirament important que estic fent de tota la zona lumbar, sobretot de la banda dreta de la meva esquena. No ens oblidem del massatge que estic fent amb la meva cuixa. Estic fent un massatge a tot el que és el baix ventre i el ventre. Amb la meva cuixa estic apretant, estic desplaçant els meus budells, els meus òrgans interns. Tot aquest treball acompanyat sempre de la respiració. 4 segons inspirant, 4 segons traient aire, i a continuació, poquet a poquet, dobleguem les dues cames, tornem a abraçar els dos genolls i descansem. I el que hem fet amb una cama, doncs ho farem amb l'altra. Estirem la cama dreta, dues mans al genoll esquerre, i inspirem, i obrint els colzes, doblegant els braços, acostem el genoll cap al pit tant com sigui possible. I inspirar, i traient aire acosto el genoll cap al pit tant com puguem. I inspirar, afluixar. Conscient del treball que estic fent a nivell de maluc, conscient del treball que estic fent a nivell del genoll, conscient del treball que estic fent a nivell de lumbars, tota la zona pèlvica, la meva columna vertebral, el treball que estic fent amb els braços. Al obrir els colzes estic treballant els pectorals, aconsegueixo que el meu tòrax s'expandeixi, la panxeta se'ns amaga una mica i a sobre, amb la meva cuixa, estic fent aquesta pressió, aconseguint aquest desplaçament dels meus òrgans interns. Fem unes quantes vegades més, que ens vingui de gust.
I la propera vegada dobleguem les dues cames i ens tornem a abraçar els genolls i tornem a descansar. Anem a intensificar una miqueta més el treball. Tornem a estirar la cama esquerra al llarg de la colxoneta i doblegant els braços al genoll dret, portem aquest genoll cap al pit, però ara intentem fer-li un cercle. Ens emportem el genoll dret cap al pit, cap a l'espatlla dreta, cap al maluc dret, cap al maluc esquerre i cap al centre del pit. Intentant, amb el meu genoll, fer un cercle, fer una rotllana, tot el que em donin els meus braços. Estiro i doblego, intentant fer aquest cercle amb el meu genoll. Primer en una direcció, sempre de fora cap endintre, i després canviem de dins cap enfora. Tot el que doni la meva llargada dels braços, sense deixar anar el genoll, intento fer aquest cercle, aquesta rotllana. El genoll dret se'n va cap a l'espatlla dreta, cap a l'espatlla esquerra, cap al maluc esquerre, cap al maluc dret i torna a pujar cap a l'espatlla dreta. Dobleguem la cama dreta i descansem. Penseu que aquesta postura l'hem agafada com a postura de descans. Tots els exercicis que farem avui iniciarem des d'aquesta postura. Postura del feto. Hem fet una cama, anem a fer l'altra. Estirem la cama dreta i amb la cama esquerra flexionada, el mateix que abans. Intentem fer aquest cercle, intentem fer aquesta rotllana amb aquest genoll esquerre, de fora cap endintre. Sent ben conscients del treball que fem de maluc, del treball que fem de genoll, del treball que fem de colzes, d'espatlles, tòrax, esquena, abdomen i sobretot la respiració. I quan ens sembli, canviem de direcció. Intentant fer aquest cercle, aquesta rotllana, el més àmplia possible. Sentint com treballen els pectorals, com s'expandeix el tòrax, com s'amaga la panxeta, com faig força amb els braços portant els genolls cap al pit, i com es relaxa quan estiro els braços i separo el genoll del cos. Dobleguem quan ens sembli ja aquesta cama dreta i un altre cop les dues cames doblegadetes, sempre seguint amb el treball aquest que us dic jo de rutina, perquè sigui molt més fàcil de recordar. Si hem fet una cama i hem fet l'altra, ara fem les dues, amb les dues cames doblegadetes com les tenim, una mà damunt de cada genoll, el genoll corresponent, i obrint els colzes, fent força amb els braços, portem els genolls cap al pit, obrim els genolls cap enfora, ajuntem-los al centre i tornem a obrir. Els genolls se separen i els genolls s'ajunten. Primer en una direcció i després amb l'altra. Els genolls que s'ajunten i els genolls que se separen, intentant fer dos cercles, dos rotllanes amb els nostres genolls, amb els nostres malucs, amb la nostra esquena. Sempre coordinat amb la respiració. Recordeu-vos, és molt important la respiració. Tornem a parar, tornem abraçant els genolls i tornem a descansar.
Poquet a poquet, tornem a estirar aquesta cama dreta al llarg de la colxoneta i ara deixem caure el braç dret també per damunt del cap. Estiro el braç, estiro la cama, sento com tota la banda dreta estic fent una extensió de tota la banda dreta, mentre que a la banda esquerra estic fent una flexió. Estic intentant mantenir aquest genoll cap al pit, cap al tòrax, i d'aquesta manera aconsegueixo un estirament de tot el meu cos. La banda dreta és una extensió, una obertura, mentre que la banda esquerra és una flexió, una tancada. Baixem el braç, dobleguem la cama, ens abracem i descansem. I ara, poquet a poquet, fem el mateix amb el cantó esquerre. Estirem la cama esquerra al llarg de la colxoneta, estirem el braç esquerre per damunt del cap. Tota la banda esquerra s'estira, s'allarga, creix, com si amb el peu i la mà volgués tocar les dues parets de la sala, mentre que la banda dreta, amb aquesta cama dreta flexionada, fent força amb el braç, acostant el genoll cap al pit, sentint com s'estira, com s'allarga la meva columna vertebral, intentant que les lumbars no s'aixequin de terra gràcies a aquesta flexió que estic fent amb la banda dreta, mentre que amb la banda esquerra estic fent una extensió. Vaig familiaritzant amb les sensacions que estic experimentant al anar fent exercicis d'aquest tipus. Torno a doblegar les cames, torno a abraçar-me els genolls i torno a descansar. Poquet a poquet, anem a treballar una miqueta més enllà. Estirem la cama dreta un altre cop al llarg de la colxoneta. Posem la planta del peu esquerre damunt del genoll dret. La mà dreta damunt del genoll esquerre. Braç esquerre el poso en creu, arrepenjat a terra. Inspiro i amb aquesta mà dreta, poquet a poquet, m'emporto el genoll cap a la dreta, com si volgués que amb aquest genoll dret volgués tocar a la colxoneta per la banda dreta del cos, mentre que giro el cap a la banda esquerra, intentant que la meva espatlla, el meu braç esquerre, la meva mà, es mantinguin en contacte amb la colxoneta. I aquí estic fent un exercici completament diferent a el que he fet fins ara, que és un estirament amb torsió. Fixeu-vos quina torsió estic fent amb la meva columna vertebral. El genoll se'n va cap a la dreta, mentre que el cap se'n va cap a l'esquerra. La mantenim unes quantes respiracions i quan us sembli, poquet a poquet, sempre al desfer-se poquet a poquet, dobleguem les dues cames i ens tornem a abraçar els genolls. Tensió, relaxació. Gaudim, disfrutem de l'agradable sensació de benestar i tranquil·litat que ens proporciona l'estar relaxats. I tot seguit, estirem la cama esquerra al llarg de la colxoneta, planta del peu dret damunt del genoll esquerre, mà esquerra en el genoll dret, braç dret el posem en creu, arrepenjo a terra per la banda dreta i quan ens sembli, amb la mà esquerra m'emporto el genoll cap a l'esquerra, tot girant el cap a la dreta. I el mateix que hem fet abans, una torsió cap a l'esquerra, ara estic fent una torsió cap a la dreta. Estirament amb torsió de la columna vertebral, expansió de tòrax i fixeu-vos com la panxeta, un altre cop, aquests hipopressius, aquest udiyana banda, s'activa, fent que la meva respiració sigui molt més profunda, sigui molt més intensa. Respiració amb el diafragma. I ara sí, poquet a poquet, anem afluixant la torsió, anem doblegant les dues cames i ens tornem a abraçar els genolls. Tensió, relaxació.
I relaxació sempre ho relaciono amb benestar, tranquil·litat, pau, harmonia. I si hem fet una cama i hem fet l'altra, doncs ara fem les dues cames, dos braços en creu, que aquí ja tenim una certa dificultat, poder repenjar els dos braços a terra, tant al dret com a l'esquerra, i ara, poquet a poquet, amb les cames doblegadetes i ben juntetes, les deixem caure cap a la dreta i després cap a l'esquerra. Amunt, inspirant, sempre que fem força, inspiro, sempre que deixo l'aire, en relaxo. Inspirar, amunt aquests dos genolls, sempre cames doblegades, recordeu-se'n, molt important, per mantenir les lumbars ben estirades. Aquestes cames doblegades, portant els genolls cap al pit. Si tinguéssim més braços, tindríem un parell de braços agafant els genolls, portant els genolls cap al pit, i així aconseguiríem estirar les lumbars, com que no en tenim tants. Mantenim els braços en creu per expandir el tòrax i intentem mantenir les cametes el més flexionades possible. Amunt, inspirant, i parem i ens tornem a abraçar, ben abraçadets, tornem a estirar, tornem a allargassar, tornem a créixer, tornem a relaxar-nos. I aquest treball que estem fent d'abdominals, d'hipopressius, anem a fer un treball una miqueta més intens, de la manera que el treballem nosaltres sempre amb ioga. Penseu que és molt important sempre que acabem una sessió de ioga igual o millor del que l'hem començada. Per tant, ha de ser un treball suau, tranquil, tot i que pot ser intens com aquest exercici que farem ara a continuació. Cames juntetes, estirades, posem les mans sota les natxes i poquet a poquet dobleguem els genolls cap al pit. Poquet a poquet estirem les cames arran de terra. Si pot ser 1 centímetre de terra, fantàstic. Tornem a doblegar les cames, genolls cap al pit i tornem a estirar les cames a la vertical. I a continuació tornem a estirar les cames arran de terra. Doblego, estiro la vertical, doblego i estiro arran de terra. Si algú tingués molèsties a l'esquena, pot arrossegar els peus per terra. Ara, si els podem mantenir 1 centímetre o 2, doncs fantàstic. Aquest exercici li diem la biela. El més important és sempre treballar amb aquest doblegar les cames. Quan faig l'esforç principal, doblego les cames. A l'inspirar, estiro, al treure l'aire, doblego. Inspirar, estiro, traient aire, doblego. Torno a estirar inspirant i torno a doblegar traient aire i torno a estirar. Sempre recordeu, quan hagueu de fer un esforç, inspirar. Quan ens haguem de relaxar dintre del possible, traient aire. Doblego. Vinga, tornem a estirar. Fixeu que estic fent uns treballs d'abdominals de primer ordre, però al fer-ho amb les cametes així doblegades, el treball és completament diferent. Les meves lumbars no pateixen i els meus abdominals treballen. Dobleguem una vegada més i quan tinguem un altre cop els genolls cap al pit, ens tornem a abraçar els genolls. Exercicis com ara aquest sí que notarem realment el que és per nosaltres la relaxació. Portem tota l'estona fent exercicis cap endavant, fixeu-vos, tot eren flexions endavant, portant els genolls cap al pit, fins i tot hem fet les torsions sempre portant els genolls cap al pit. Doncs ara anem a fer una postureta enrere per equilibrar, sempre una sessió de ioga d'estar equilibrada. Doncs si podem, ens agafem una hamaca de turmell, separem els peus una miqueta, posem les plantes dels peus a terra i a partir d'aquí intentar, fent força amb la planta del peu a terra, pujar el cos ben amunt, a fer el petit pont, inspirant amunt, poquet a poquet, inspirant, pujo, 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 pujo,
sempre intentant buscar aquesta allargada, aquest estirament de la columna vertebral. Sempre dinàmic, l'exercici és molt més fàcil, estem més acostumats, fem unes quantes vegades dinàmic i al final ens hi quedem. I pugem els braços per damunt del cap. Intento arrepenjar els dos braços a terra per damunt del cap, el més paral·lels possible. I ara, poquet a poquet, traient aire, anem deixant caure tota l'esquena ben plana a terra. Baixo, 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 baixo. Intento col·locar tota l'esquena a la zona lumbar. Molt bé, fixeu quina expansió de tòrax tan àmplia, quins abdominals, quina udillana a banda. I ara, poquet a poquet, ajuntem les plantes dels peus i separem els genolls. Planta dels peus juntes i genolls separats. Poquet a poquet estirem una cama, estirem l'altra, tornem a fer una inspiració ben profunda, retenim, m'estiro, allargo, creixo tant com sigui possible i quan no pugui més, doblegant els colzes, anem passant les mans per davant de la cara, per davant del pit, per davant del ventre i al final, plof, braços al costat del cos, torno a fer una inspiració ben profunda, torno a treure aire i acabant, donant per acabada la sessioneta d'avui, em quedo una estoneta estirat damunt de la colxoneta. Un minutet seria suficient. Un minutet que si no teniu un rellotge, el que podeu fer un cop més és prendre consciència de la respiració i comptar 12 respiracions completes. És a dir, inspirar i treure aire 1, inspirar i treure aire 1, inspirar i treure aire 2, inspirar i treure aire 3, fins a 12. 12 respiracions completes, aproximadament és un minut. A partir d'aquí, doncs, cadascú, depèn de l'estoneta que tingueu, doncs 12, 24, 36... Una vegada vulgueu sortir d'aquesta sessió de relaxació, m'estiro, allargo, creixo, deixo que el meu cos s'expandeixi tant com sigui possible i sempre, poquet a poquet, vaig incorporant. De la mateixa manera que hem començat la sessioneta, em torno a seure damunt de la colxoneta, amb les cames creuades o amb les cames flexionades damunt dels talons. Poso les mans damunt de la falda i amb els ulls tancats, tranquil·lament, faig unes quantes respiracions profundes i per acabar cantarem els 3 ohms. Inspirem